La plaça del pati. La trobem a l'entrada de Castell Antic. Era el pati d'armes de Castell. Evolució en el temps. 1130 es va construir el castell. Segle XIV. Construeixen les muralles i les cases. Segle XIV. Arreglen el terra. 1842. Es planten plataners. 1920. Es fan les voreres del pati. 1936. Es crea el pas directe a la plaça del Quarter. 1951. Es fa una reforma per les decenals. 1982. Nous jardins. 2005. Es fa l'última reforma. Com a detalls arquitectònics del pati trobem l'arbre castell a l'entrada a l'actual Caixa Penedès. L'antic cinema de Valls va ser dissenyat per Cèsar Martinell. Tot el pati està ple de detalls modernistes i noucentistes. I l'edifici més significatiu és que l'Amazona també projectat per Cèsar Martinell. En el lateral del pati trobem l'Hospital de Sant Roc. Com a detalls escultòrics del pati trobem l'escultura de la dona que es pentira d'Esteve Monegal. Va ser regalada pels veïns residents a Barcelona, a les ciutats a les decenals de 1921. I l'escultura del Casteller de Josep Busquet. Curiositats. Es celebra al mercat de Lucanets l'últim dissabte de cada mes. En aquest mercat es venen antiguitats. Al 1936 el castell del pati es va utilitzar com a l'Ajuntament de Valls. Al 2011 es va instal·lar un allunyament molt vistós durant les decenals. Les activitats actuals pròpies de la plaça són al gener festa de l'escalçota dels Tres Tombs i la Rua dels Reis amb la carta de benvinguda. Al febrer la passó de la Candela i el Carnestoltes. Al març el mercat i la venació de la Palma. A l'abril Sant Jordi i despertar el drac. Al maig festa de Corpus i les seves catifes de flors. Al juny, festa de Sant Joan. A l'agost, Firagós. A l'octubre i novembre, festa de la castanyada i venen castanyes al pati. Al desembre, el mercat de Nadal. Plaça dels Salts, situació en el plànol. On està el pati hi ha un carrer que es diu el carrer González Alba, doncs al costat està la plaça dels Alts. Origen del nom. Diuen que es diu plaça dels Alts perquè abans s'hi venia i es comerciaven alls. Evolució en el temps. Aquesta plaça ja no hi ha mercat. Alguns comerços s'han instal·lat en la mateixa plaça. Activitats actuals pròpies de la plaça. Hi ha comerços i paradetes per al Firagós. Actualment, la plaça dels Alts, de proporcions petites, s'ha convertit en un lloc de molt de pas i desmesurat trànsit. Detalls de la plaça. Hi ha la capella de Santa Anna i també hi ha edificis que li envolten i la casa on va néixer Narcís Oller. Curiositats. És de les més típiques de Valls i conflueixen els carrers de Santa Anna, carrer de González Alba i el carrer del Forn Nou. També la font va desaparèixer l'any 1816. Bon dia a tothom. Avui us presentaré la plaça de l'Oli. Està situat baixant el carrer de la Peixateria a la dreta. Plaça de l'Oli. S'anomena així perquè s'hi feia el mercat de l'oli. Primer, la plaça es deia plaça de la verdura. Després es va dir plaça Topete, que és el nom d'un gran almirall. L'enorme moviment mercantil feu que el pis presentés clares mostres desperfectes i van tindre que arreglar-la. La important obra durà fins al 1850. Les activitats actuals pròpies de la plaça són el mercat de la fruita i la verdura els dimecres i dissabtes des del 1210, el mercat de Nadal,
l'escudellada popular organitzada pels andorrans agermanats amb Valls i la cuita de calçots el dia de la festa de la calçotada. En els detalls artístics o arquitectònics podem observar la plaça porxada per a vendre, la font molt útil quan no hi havia aigua corrent a les cases. Com a curiositats podem destacar que antigament s'hi jugava el joc de la pilota i que existeix des del segle XV. Detalls artístics i arquitectònics. Plaça del Blat. Està situada entrant a la plaça pel carrer Major. El vianant es troba enfront de la casa del vi. Hola, bon dia, em dic Raül i ara us diré la plaça del Blat. Situació en el Plànols. És el centre oficial de la població de Valls. Origen del nom, pel comerç de blat s'hi feia. Al llarg del temps hi ha hagut importants fets polítics, però la plaça no ha canviat gaire. Les activitats actuals pròpies de la plaça són les diades castelleres per Santa Úrsula i Sant Joan, la ballada del bestiari dels animals, la Fira Agost i els passos de la processó per Setmana Santa. Un dels detalls artístics i o arquitectònics és la font, que ocupa un dels indrets de més encís de tot el conjunt de l'antic Mercadal. Hi ha dues aixetes singulars, les quals encara presenta la part no mutilada, una sirena, l'escut de Valls i motius florals. Està feta de noble pedra, presenta una pica gran de forma rodona, dintre d'un conjunt cimejat amb una petxina i una orla repujada de forma ovalada, on es presenta una data, 1891, any que fou construïda. També podem observar entre el carrer de la Cort i la plaça del Blat una de les velles columnes que formaren el conjunt porticat de la plaça, l'esgrafiat de la paret de la casa i els antics fanals. Una de les curiositats és que on ara hi ha un bar, abans hi havia un hotel anomenat Hotel Espanya. Abans de l'hotel hi havia una casa d'una família molt rica, Casa Garra. Plaça dels Escolans. La placeta dels Escolans es troba tot just quan s'inicia la davallada del carrer de l'Església. A l'època medieval era el carrer Abadia, que hi havia pocs habitatges i en el pas del segle es va fer l'antiga placeta de l'Abadia, que actualment es diu placeta dels Escolans. Es diu així perquè jugaven els escolans. La placeta dels Escolans forma part de l'indret més antic de la ciutat, ja que configuren el cor inicial de la vila medieval. Per Nadal s'hi fa el pessebre vivent. A la placeta dels Escolans, quan s'inicia la davallada del carrer de l'Església, es poden veure diverses gàrgoles que es troben a les parets exteriors del temple de Sant Joan. En aquesta placeta es troba la porta del campanar de l'església de Sant Joan. Plaça de les Escudelles. Està situada paral·lela al carrer Sant Antoni, entre els carrers Santa Margarida i Santa Úrsula. A primeres hores del matí, gairebé a trenc d'alba, els terrissaires vinguts de ben diversos indrets de la rodalia, generalment els terrissaires de la selva, hi exposaven els seus manufacturats. Origen del nom. És medieval. A començaments del segle XIV, aquesta diminuta plaça, els dies de mercat, esdevenia un vertader batibull. Arran d'aquest fet, aquell vell indret medieval prengué la merescuda denominació de la plaça de les Escudelles. Evolució en el temps. Hi havia una font interessant, que ara es substitueix per una més petita. Abans, la plaça de les Escudelles es deia la plaça del Garí. Activitats actuals pròpies de la plaça. Fan festes majors, passen cercaviles i la processó per Setmana Santa. Detalls artístics i o arquitectònics. Hi ha una figura d'un nen sobre un cargol i una font.
Curiositats. Tenia una font amb dues canelles que proporcionaven nit i dia 2 dolls inesgotables d'aigua fresca. Tenia un aire tan peculiar que el pintor vallenc Galofré Oller, 1864-1942, li dedicà un exquisit dibuix al llapis. Tot i amb això, el veïnat de començaments de segle la trobava rònega i antiquada, i el 9 de maig del 1916 els propietaris amb edificis situats a la plaça passaren una instància a la Comissió d'Aigües i Fonament, en què demanaren que fos substituïda per una font més moderna, com la que hi havia en aquell temps a la plaça de l'Oli. Aquella petició fou denegada i la vella font se'l salvà de l'enderrocament de moment. Plaça de les Garrofes. La plaça de les Garrofes està situada al costat de la plaça de la Fusta, al capdamunt de la costa del Puntarró. Origen del nom. Es va originar al segle XIV perquè en aquell lloc n'hi havia plantats garrofers. Primer se li va dir Plaça Nova. Evolució en el temps. A poc s'han anat posant més edificacions, també algunes faroles proporcionades per al barri. Activitats pròpies de la plaça. La plaça de les Garrofes té un actual mercat d'origen medieval. Detalls artístics i arquitectònics. Forma una illa feta amb pedrissos i algun fanalet. En el terra hi ha rajoles amb dibuixos de garrofers. Al costat d'aquesta plaça es troba l'antic espai on es venia la carn. Curiositats. Fa més de 8 segles que s'hi fa la mateixa activitat. Vendre fruita i verdura els dies de mercat, dimecres i dissabtes. És de petites dimensions. Plaça del Portal Nou. Està situada al sud de la ciutat de Valls. El seu origen del nom ve de cap a mitjans del segle XIX es conegué a Porta de Marquel. Al 1860 plaça de les Monges i al 1899 plaça Castelar, en nom de qui fou president en la Primera República Espanyola. Antigament es deia Portal Vell, actualment plaça del Portal Nou. Abans era el portal per on s'entrava la muralla de Valls i ara és una de les entrades de la ciutat i hi ha una plaça. Hi ha activitats actuals pròpies de la plaça. És el bestiari, la Fira del Tracte, que és la venda de cavalls. Com a detalls artístics i o arquitectònics hi havia una font abeurador pública on la gent podia agafar aigua per donar-li als animals. Actualment està desapareguda i ara hi ha una altra font de metall. Com a curiositats hi ha el local de la Colla Vella i és una de les places més assolellades de Valls. La plaça de la Fusta, situació en el Plànol. Està en el barri antic, més o menys al centre del poble. Forma part del carrer dels Metges i es troba amb el de Sant Francesc i la baixada del Puntarró. Origen del nom. És un dels noms més antics i es correspon al comerç que s'hi feia amb la fusta. Evoluciona el temps. Ha desaparegut l'abeurador que hi havia. Activitats actuals pròpies de la plaça. Hi ha una ludoteca on hi ha contacontes, tallers, xerrades, etc. Detalls artístics i o arquitectònics. Es va construir al segle XIV. El seu origen és medieval. La font de la plaça era amable i alhora tenia molt servei. Curiositats. Si ens col·loquem a un extrem de la minúscula plaça, a peu de baixada de Puntarró, podrem admirar una bella panoràmica al capdamunt i per la plaça de les Garrofes i per l'esbelta silueta del campanar de Sant Joan. Plaça del Carme. La plaça està situada entremig de la muralla del Carme i la muralla de Sant Francesc. Rep el nom de plaça del Carme per la presència del convent i l'església del Carme en aquesta mateixa plaça.
darrerament en les últimes dècades com a seus d'escoles públiques i privades. Durant segles ha jugat un paper molt important dins de la història de Valls, en principi com a convent carmelità, és a dir, de les monges carmelites, i més endavant com a hospital militar. L'origen del nom és de l'església del Carme. En la plaça està ubicada la seu de la Societat dels Pagesos. Molt a prop també s'hi troba la cooperativa agrícola local. En aquesta plaça hi ha la seu social i part de les instal·lacions de l'antiga Societat Agrícola de Valls, l'AVI Cooperativa Agrícola i Caixa Rural de Valls. Plaça de Sant Francesc. Està situada entre el restaurant Cònic, l'Hospital i la carretera de Barcelona. La plaça de Francesc connecta amb el carrer de Sant Antoni i amb la carretera de Barcelona. I llavors, el seu nom ve d'una església que estava aquí, seria l'hospital que hi ha al mateix. Era una església anomenada Església de Sant Francesc i d'aquí ve el seu nom. Origen del nom. El seu origen ve de que davant de la plaça hi ha una església santfranciscana. Hi ha arbres que fan ombra i hi havia un... Era el lloc de l'arribada de les cavalleries que venien del camp i llavors a l'haver-hi l'abeurador arribaven mortes de set i llavors aquí podien beure aigua i de tot. Evolució en el temps. Fins al primer terç del segle XX era una de les entrades a Valls. L'estructura primitiva de la plaça era molt diferent a l'actual i era més petita. Abans hi havia 2 abeuradors, ara ja no queda cap. S'ha construït un hospital al costat de la plaça de Sant Francesc, anomenat Hospital Pius. Plaça de la Zeta. L'any 1870, l'Ajuntament, davant de la imperiosa necessitat d'inscriure el registre de la propietat, acordà de denominar-lo carrer de la Zeta, perquè el seu traç vial té la forma d'una zeta invertida. L'any 1870 formava part del carrer d'en Gassó. Antigament es deia carrer de la Zeta i no plaça de la Zeta. Ball de Vells de Valls. Organització, grup del teatre principal. Casal popular La Turba. La plaça abans era un carrer que tenia forma d'una zeta invertida. Hi ha una casa que es diu Ca Clols. Segons Joaquim Torres i Martí, és habitualment una de les places més netes de Valls. Hi ha un pàrquing per cotxe subterrani. Plaça de Sant Jordi. Està situada al carrer de les Monges. Es diu així perquè a la plaça hi ha una estàtua de Sant Jordi. Aquesta plaça no ha variat gaire en el temps perquè és molt nova. Detalls artístics o arquitectònics. Hi ha una estàtua de Sant Jordi feta de bronze per Joan Serafini i també hi ha un jardinet al fons de la plaça. Activitats pròpies de la plaça. S'hi pot passejar però no s'hi pot ni jugar a pilota ni anar amb bici. Curiositats. Està rodejada de cases i no s'hi poden entrar amb cotxe.